Senyora Alicia Sánchez Camacho, benvinguda. Moltes gràcies. Per vostè la fe és raonable o és una relíquia del passat? No, per mi la fe és una realitat que forma part de la nostra vida i jo no podia viure sense fe. Li sembla que és cert allò de que els partits de dreta són els que defensen la religió i els d'esquerra són els anticlericals? No, jo crec que això forma part de la nostra història decimonònica, especialment de la utilització que van fer els partits de les esquerres de final del segle, especialment amb el tornisme, amb la història del tornisme polític, que va ser l'inici de l'anticlericalisme i que forma part de la història del passat, que molts partits d'esquerra la segueixen utilitzant. Jo conec molts companys de partits d'esquerres que són profundament catòlics i profundament practicants, però sí, forma part de l'ADN, diguem-ne, dels programes polítics dels partits d'esquerra i s'identifica molt més amb els partits de centre-dreta. Li sembla bé que les celebracions religioses marquin el calendari laboral? A mi em sembla bé que, malgrat Espanya sigui un país aconfessional, la història i la tradició cristiana i catòlica d'Espanya segueixi marcant també part del nostre calendari laboral. I vostè creu que els càrrecs públics, en tant que representants institucionals, han d'assistir a les celebracions religioses o són dos àmbits que... Jo mantinc la llibertat que els càrrecs públics puguin fer per assistir o no a determinats actes. Fa pocs dies vàrem assistir a un acte d'estat, que va ser un funeral d'estat, en el que a mi m'hauria agradat que s'hagués respectat la voluntat de les famílies de les víctimes, fent no solament un acte catòlic, sinó també un acte evangèlic, un acte jueu i un acte amb participació també de la religió musulmana, que era el que volien també part de les víctimes, de les famílies d'aquestes víctimes, però jo, sense lloc a dubte, jo crec que s'hauria d'haver respectat les religions d'aquestes famílies, però sí que crec que actes d'estat que formin part per partits polítics i polítics s'ha de seguir mantenint, evidentment, en la majoria d'ells, la religió catòlica i que els polítics que hi vulguin assistir hi vagin i els que no vulguin no hi vagin. Portaria els fills a l'escola cristiana? Jo porto el meu fill a una escola catòlica. I li sembla que precisament a les escoles s'ha de parlar de Nadal o de festes d'hivern? Perquè hem sentit de tot. Per mi s'ha de parlar de les festes de Nadal i a més s'ha d'explicar les festes de Nadal i s'ha d'explicar l'origen de les festes de Nadal, s'ha d'explicar la Setmana Santa i s'ha d'explicar el que ha estat l'Evangeli, el que és l'Evangeli. Jo l'altre dia parlava amb el meu fill dels 4 evangelis i explicava i parlava amb el meu fill dels 4 evangelistes, el meu fill els sabia millor que jo, Sant Marc, Sant Mateu, Sant Lluc, i per tant, per mi que el meu fill amb 8 anys em parlés més dels evangelistes que no pas dels evangelis, dels 4 evangelistes i no pas que jo, doncs crec que és una gran realitat i demostra que la religió ben explicada s'ha d'explicar ja, no solament des dels domicilis i des de les cases i des de les famílies, sinó també des de l'escola. Per mi és una opció, la LOMCE la recull com una opció, però és una opció que he escollit a casa meva i que la vull per l'educació del meu fill, com els meus pares la van voler per la meva pròpia educació personal. Si tingués l'oportunitat d'entrevistar-se amb el papa Francesc, quins temes plantejaria? De què parlarien? Doncs amb el papa Francesc no ho he pogut fer encara, ho he fet amb altres sants pares, ho he fet des de joveneta, perquè des de joveneta he tingut la possibilitat d'anar a la UNIF i, per tant, de conèixer altres sants pares i fins i tot d'estar a Castellantozo amb ells, i, per tant, he tingut oportunitat d'haver-ho poder fet. I hem parlat de moltes coses, sobretot hem parlat de la joventut, hem parlat de la tasca pastoral a la joventut, hem parlat de problemes com són els problemes que hi havia a Àfrica, que els joves no entenien moltes de les coses que estaven passant a Àfrica, com morien molts nens. Jo recordo que eren les qüestions que més ens preocupaven als adolescents. Recordo també que vam parlar amb el Sant Pare quan es va produir una de les morts que va haver-hi d'una jove a Montserrat, que era de més de la meva escola, i es va produir aquella mort a un dels autobusos del final de curs que veníem de veure també el Sant Pare a Madrid, i recordo que vam parlar de la mort, vam parlar de la resurrecció, hem parlat de moltes qüestions que ens preocupaven als joves en aquella situació, però sobretot vam parlar moltes vegades també de la fe i de les crisis de la fe. I ja per acabar aquest qüestionari inicial, vostè és més de Poblet o de Montserrat? Jo sóc més de Poblet. Doncs Alicia Sánchez Camacho, presidenta del Partit Popular de Catalunya, gràcies per acompanyar-nos. Obrim aquesta tertúlia al professor Miquel Calsina, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Si els sembla, comencem plantejant la primera pregunta sobre si la religió és un fet de caràcter públic o privat. Quin espai ha d'ocupar? Jo crec que la religió ha estat un fet importantíssim a la nostra vida al llarg de la història universal.
Jo crec que l'espai que ha d'aplicar és un espai tan públic com privat. Jo no solament crec que l'espai que la religió ha d'ocupar ha de ser un espai privat i que cadascú l'hem d'escollir en el nostre espai privat, sinó que també la religió ocupa un gran espai públic. Jo crec que impregna gran part de la nostra vida pública. Per exemple, en aquests moments en els que vivim de gran crisi, jo crec que grans entitats, la nostra Església Catòlica i moltes de les associacions, entitats properes a l'Església Catòlica estan fent una gran tasca pública. Jo crec, per exemple, que el nucli que està aixoplugant la crisi econòmica està sent la família i les grans entitats com Càritas o grans entitats com l'Església, que està ajudant amb aquests menjadors socials, que està ajudant amb totes aquestes accions socials a ajudar a milers de famílies, milers de persones que no tenen per menjar, que no tenen per viure, que no tenen per arribar a fi de mes i, per tant, estan fent una gran tasca social, una gran tasca pública. Per tant, jo la religió no la deixaria en cap cas com una qüestió únicament privada. La religió té una gran presència pública a la nostra vida pública i, evidentment, té també un tractament privat en el que cadascú ens desenvolupem en la nostra vida privada i en el nostre desenvolupament privat amb les nostres famílies i vivim la religió amb la nostra fe. L'estat espanyol és aconfessional, hi ha uns acords Església-Estat. Li sembla que aquest marc jurídic és l'escaient? Caldria revisar-lo? Quina és la proposta que formulen des del Partit Popular? Els concordats amb la Santa Seu, i com li explicava abans, jo a més soc una gran interessada en la història i he estudiat història, els concordats amb la Santa Seu s'han anat revisant i s'han anat reformant en funció dels acords que la nostra història del segle XIX va ser molt canviant i que es van produir en funció dels diferents governs canviants i han estat molt colpejats per les diferents situacions que va viure l'Església en aquells moments. Jo crec que el darrer acord amb la Santa Seu s'ha estat mantenint durant molt de temps, és un bon acord amb la Santa Seu i nosaltres en aquests moments no ens plantegem el canviar-lo. Jo crec que el govern del Partit Popular considera que és un bon acord i, per tant, nosaltres no ens hem plantejat canviar aquest acord. Ha estat algun govern anterior, el govern del Partit Socialista i el senyor Zapatero, el que va plantejar-se unes modificacions i substitucions del concordat amb la Santa Seu, però no pas el govern del Partit Popular. Jo diria que a Europa s'han desenvolupat dos grans models d'encaix del que és la pluralitat religiosa, la pluralitat cultural. D'una banda hi ha el model laicista, el paradigma francès, diríem que d'alguna manera diu la religió és un afer absolutament privat, per tant fora de l'espai públic, i que li correspon, en aquest model li correspondria un model d'integració que coneixem com l'assimilacionisme. Aquests són els valors de la república i la religió no hi entra, són valors laics, bàsicament. Per altra banda, hi ha el model multicultural anglosaxó, al qual li correspon un model d'integració comunitarista, és a dir, respecte que totes les comunitats, en aquest cas culturals, comunitats religioses, puguin expressar també públicament les seves creences i les seves tradicions. Per exemple, és habitual veure per Londres quelcom que a França seria pràcticament un delicte, una policia vestida amb uniforme i amb vel islàmic. Són dos models que, en certa manera, en aquests moments, diríem, estan en crisi o, si més no, estan en debat. I, en tercer lloc, tenim el model espanyol peculiar, que és aquest model d'aconfessionalitat, l'article 16.3 de la Constitució espanyola, que no és ni una cosa ni l'altra. D'una banda, reconeix que la religió té un paper en l'espai públic, però alhora deixa molt obert la manera de concretar això. I això fa que a vegades hi hagi problemes. Per exemple, cada vegada que renovem o es reforma o s'aprova una nova llei d'educació, el tema religiós és un problema perquè aquest encaix no està definit d'una vegada per totes, el tema religiós o el tema del finançament públic d'algunes confessions religioses. A vostè li sembla que aquest model de confessionalitat, malgrat tot, és un model que segueix vigent, que és vàlid, o és un model que estaria també en crisi? No, jo crec que és un model molt vàlid. Crec, a més, que ho ha resumit molt encertadament. El fet que, per exemple, l'educació o l'educació de la religió sigui una opció a la LOMCE, sigui una optativa, demostra que, per exemple, el nostre model confessional permet que els pares que vulguin escollir aquesta opció pels seus fills, com és el meu cas, ho puguin fer-ho. I que, en canvi, a França, que és el símbol del laïcisme i dels valors republicans, dels valors laïcistes, doncs no es pugui realitzar aquesta opció perquè no existeix l'opció de l'assignatura de la religió. En canvi, el model
model de l'anglicanisme sí que ha fet que hi hagi moltes més possibilitats de reconèixer moltes més religions plurals. En canvi, l'arrelament de la religió catòlica a Catalunya i a la resta d'Espanya sí que fa que sigui aquesta opció de la religió. Per què? Perquè malgrat hi hagin altres religions a Espanya, per exemple, ningú sap que a Barcelona hi ha, o molt poca gent, evidentment hi haurà molta que ho sabrà, hi ha més de 240 esglésies evangelistes, que són entre 200 i 300 persones que hi van a aquestes esglésies evangelistes. Però, en canvi, la gran majoria de la població, de la gent de Barcelona o d'altres ciutats i pobles de Catalunya, tenen arrelament a la religió catòlica. Hi ha religió musulmana, religió jueva, n'hi ha altres moltes religions, i hi ha, evidentment, la llibertat de cultes i el màxim respecte. Però la nostra idiosincràsia, que l'has explicat molt bé, no és la de la multiculturalitat de religions, sinó que és un gran arrelament de la nostra religió catòlica amb el respecte de la llibertat de cultes, i crec que el nostre model, que seria un model híbrid, entre aquest que has dit del francès i entre el model anglosaxó, que va derivar del protestantisme, l'anglicanisme i, evidentment, després d'un model més de comunitats, el nostre, que sí que és un model híbrid, que permet que, com que és la religió més majoritària, més tradicional i que forma part del nostre model tradicional i social, que fins i tot impregna les nostres festes laborals i les nostres festes socials, faci que pugui haver al nostre model religiós l'optativa i també l'opció del concordat en el model de finançament, que qui vulgui pot optar en finançar aquestes opcions religioses catòliques i qui vulgui pot dedicar els seus impostos en finançar unes altres qüestions que no tinguin a veure amb la religió catòlica. Per tant, jo crec que el nostre model és un model viable, és un model que no està en crisi i és un model, a més, consistent i sòlid que permet la coexistència de la majoria de les persones practicants d'una religió que és majoritària, que és la nostra catòlica, i també la coexistència de la llibertat de cultes, dels altres cultes, que no succeeix, com per exemple als Estats Units, en el que jo també hi he viscut, en el que, per exemple, la religió catòlica era clarament minoritària. Jo, per trobar una església catòlica, doncs ho tenia molt més difícil que no pas per trobar una església protestant o una església evangelista, perquè era clarament minoritària. Parlem, si us sembla, de l'Església Catòlica. El PP és un partit que es deixa influir per l'opinió dels bisbes, parlo de la jerarquia catòlica, en temes com l'educació, el matrimoni o l'avortament? Jo crec que el Partit Popular decideix el que té que decidir i no es deixa influir ni per l'Església, ni pel poder econòmic, ni es deixa influir pel poder dels mitjans de comunicació. Si alguna cosa ha demostrat el president Mariano Rajoy, i ho ha dit moltes vegades, i jo ho posaria com a exemple en el Congrés de València, és que el president del Govern d'Espanya i president del Partit Popular és independent i no es deixa influir ni per poders econòmics, ni per poder polític, ni per cap altra mena de poder. Nosaltres tenim el màxim i absolut respecte de la jerarquia eclesiàstica, que és qui ha de reunir la seva administració i qui ha de regular-se de la seva manera, i per tant nosaltres no tenim cap ingerència i evidentment escoltem el que l'Església i els seus bisbes creuen que és el millor per al nostre model i les seves propostes les valorem i les escoltem, però evidentment és el programa del Partit Popular qui creu en un model educatiu basat en la família, basat en els valors de l'humanisme cristià, basats en els valors de l'Església catòlica, i nosaltres desenvolupem el nostre programa electoral i les nostres lleis i les nostres reformes estructurals d'acord al nostre ideari polític, que coincideix en moltes coses, evidentment, en la religió que nosaltres professem, però no pas perquè ens ho manin unes jerarquies d'un lloc a d'un altre, però evidentment són coincidents perquè tots practiquem una mateixa religió. Li sembla que l'Església Catòlica catalana d'alguna manera seria distinta o tindria un caràcter propi, diferent a l'espanyola? Jo, miri, aquestes qüestions em resulten d'una rellevància que a mi no m'agradaria pensar en això. Si s'està pensant en el fet diferencial català pel fet que el fet diferencial català tingui alguna cosa a veure amb el procés independentista, com va succeir amb la qüestió del País Basc, jo com a catòlica m'agradaria no pensar això, perquè precisament com a catòlica el que crec precisament és amb el respecte i amb l'estima
el meu germà, sigui qui sigui d'un partit que vol la independència o sigui d'un partit que no vol la independència. Jo és que crec que l'Església Catòlica no ha d'entrar en aquestes qüestions polítiques, ni ha d'entrar en ingerències polítiques, ni ha de plantejar aquestes qüestions per la pròpia idiosincràsia de l'Església. Perquè és que, a més, els plantejaments polítics que en aquests moments s'estan plantejant, jo crec que podem arribar a situacions en les que un plantejament d'un nacionalisme independentista que sigui excloent, crec, des del meu plantejament de la fe que jo visc, que és contrari als meus principis catòlics, perquè no crec que s'hagi d'excloure ningú, sinó que jo crec en una convivència en la que tothom s'ha d'incloure. I per tant jo no vull una Catalunya que s'exclogui a ningú, sinó que vull una Catalunya inclusiva en la que tothom pensem el que pensem i el que vulgui un plantejament independentista té tot el dret, faltaria més, com jo tinc un altre, però no trencant de manera il·legal i al marge de la llei amb una realitat actual, sociològica i històrica que ha sigut sempre. Jo crec que en els processos a través de les vies legals i no en els processos a través de les vies il·legals. Per tant, no em plantejo una església catalana diferenciada d'una església espanyola ni diferenciada de cap altra església. Miquel, perdona. Sí, no, jo ara pensava que parlar de l'Església Espanyola, pensava en un text que acaba d'aprovar ara fa pocs dies l'Assemblea General de la Conferència Episcopal, els bisbes espanyols en ple, una instrucció pastoral, es diu, on fan una mena de diagnosi dels que són, a parer d'ells, els tres grans problemes de la societat espanyola actualment, i m'agradaria, de fet és un document que per primera vegada, amb el que per primera vegada la Conferència Episcopal Espanyola se situa més en consonància amb el que és la línia del papa francès, diria. I en aquesta diagnosi posen de relleu tres elements que només m'agradaria saber si vostè comparteix aquesta diagnosi. Ells diuen que els tres principals problemes de la societat espanyola en aquests moments són, per una banda, la creixent precarietat laboral i econòmica, fruit de la crisi, òbviament, la corrupció, més específicament la corrupció en l'àmbit públic, la corrupció política, i en tercer lloc el que ells en diuen un cert empobriment espiritual generalitzat, és a dir, manca de valors, potser un cert analfabetisme religiós, etc. Vostè pensa, coincidiria amb aquesta diagnosi? Després ells diuen, d'alguna manera, aporten solucions o altres reflexions no es queden amb aquesta part negativa, però coincidiria amb aquesta diagnosi a triple banda, diríem, amb l'Església espanyola? Jo, la veritat, i també catalana, perquè també està representada la catalana amb aquesta Església espanyola, jo li agraeixo que em faci aquesta pregunta perquè crec que és una pregunta important, junt amb les altres, perquè és una pregunta que toca el rovell de l'os, allò que diguem-ne part important del que està succeint. Començaria pel final. A mi és una de les qüestions més cabdals i que més em preocupen del que està succeint. Jo crec que un dels problemes més grans que estem visquent, malgrat la crisi, és el problema del gran relativisme i la gran pèrdua de valors que estem tenint en aquests moments. Jo crec que la pèrdua de valors que estem visquent a la nostra societat no només és pel gran consumisme, per l'excés d'individualisme, per l'egoisme social que estem vivint, sinó per la manca de respecte, per la manca del sentit de l'esforç, per la manca d'amor i d'estima als altres, per la manca de pèrdua de solidaritat, que d'altra banda l'estem vivint perquè en casos extrems en els que la gent ho està passant malament estem veient com moltes persones responen davant aquests casos extrems, també l'estem veient, també és veritat que en aquests moments de crisi moltes persones estan ajudant els altres i ho estem veient, és veritat que hi ha una gran pèrdua de valors i un gran relativisme i un gran individualisme i crec que hauríem d'aprofitar d'aquesta crisi que malgrat tot el dolent que hem viscut aprofitem per fer un gran examen de consciència cadascú amb nosaltres mateixos per aprendre que no es pot ser tan egoista nosaltres mateixos amb el que estem i que hem de pensar molt més en els altres, en la nostra societat, en ajudar-nos molt més junts perquè tots junts estem en aquest planeta i tots junts ens hem d'ajudar. I crec que és un gran error que tots junts estem cometent. Per tant, jo coincideixo absolutament perquè és una de les meves grans profundes preocupacions personals i polítiques. En segon lloc, jo crec que la corrupció és una de les grans xacres, no solament la corrupció política, sinó també la corrupció a tots nivells, empresarial i de tots altres, però sobretot la política, perquè ens està fent molt mal, perquè està desprestigiant una de les qüestions més importants que tenim, que és la democràcia. No és un sistema perfecte, és perfectible,
com tots els que tenim, però de moment és el millor que hem trobat. I per tant hem de millorar aquells defectes que tenim, però el que no podem és carregar-nos-el entre tots. El que no podem és dir que el sistema no funciona. El que hem de trobar són els mecanismes perquè aquest sistema sigui millor. I en tercer lloc, jo parlaria de la precarietat. És veritat que tenim un model de treball que en aquests moments estableix una precarietat laboral, però la precarietat laboral fa molt temps que també la tenim. El que hem de reconèixer és que ara tenim mig milió de llocs de treball que l'any passat no hi eren i que aquestes persones cobraven un subsidi de 400 euros. Ara poden estar cobrant un sou de 800, de 700 o de 900 i poden iniciar un camí laboral que abans no tenien. Aquest any es crearan mig milió de llocs de treball més, 1 milió. I si el país va creixent i anem creixent en millors condicions laborals, és veritat que les condicions de treball seran millors. És veritat que encara ens queda molt, però hem de començar a créixer més perquè aquesta precarietat es vagi reduint. És veritat que la tenim, però si no creixem i comencem a produir més, aquesta precarietat es tornarà un altre cop en atur. Per tant, no podem anar enrere, sinó que hem de seguir endavant. Però coincideixo absolutament amb aquestes 3 qüestions de la diagnosi de la pastoral. Fem un últim bloc de preguntes, més breu, sisplau, en la mesura del possible. Aprofitem per introduir que Catalunya és una societat diversa, hi ha diversitat de religions i també l'islam. Li volíem preguntar si s'han de cedir espais públics per a que les religions, en aquest cas minoritàries, per exemple, puguin construir els seus temples. Doncs miri, jo amb això crec que hem de ser molt curosos. Jo crec que els espais públics, per exemple, per fer mesquites, s'han de cedir espais públics i s'ha de valorar quins espais públics s'han de cedir. Per exemple, l'alcalde de Badalona va fer-ho en un lloc en el que, per exemple, moltes persones que estaven practicant la religió musulmana ho estaven fent enmig del carrer i estaven fent-ho en condicions que perjudicaven els altres. Es va negociar amb ells i es va cedir un espai en el que poguessin fer les seves pràctiques religioses amb dignitat i sense perjudicar els altres, i es va fer. Per tant, jo crec que s'ha de fer negociant, conciliant amb ells i fent-ho en els llocs on, evidentment, tinguin la dignitat per a fer-ho i es pugui fer. Hi ha moltes mesquites al llarg de Catalunya, al llarg de tota Espanya. Això sí, també hem de tenir cura de mirar quines són aquelles mesquites que no puguin tenir riscos, perquè hem de tenir en compte que s'han trobat més de 92 mesquites salafistes a tota Espanya i d'elles 50 estan a Catalunya. Per tant, jo crec que hem de permetre i s'ha de permetre la llibertat, perquè la llibertat d'una religió tan important com és l'islam i de totes les altres, i jo, sens dubte, crec que s'ha de fer-ho dialogant i s'ha de fer-ho també parlant amb ells i establint amb ells tots els controls. Jo, perdó, és que ara voldria matisar una cosa. Em sembla que és que de mesquites a Catalunya no n'hi ha cap. No. Oratoris. Que ja són centres de culte. Precisament em sembla que una anomalia, a mi em sembla una anomalia que tenim és que a Barcelona no hi hagi una mesquita com hi ha la mesquita de l'M30 a Madrid o com hi ha a qualsevol ciutat, diríem, europea en aquests moments. I és una anomalia que tard o d'hora es corregirà, segurament, pel mateix desenvolupament dels fets. En el moment en què realment es plantegi aquesta situació, que legalment no té cap impediment, que és la construcció d'una mesquita a Barcelona, vostè, si encara està activa en política, que segurament i esperem que sí, quina serà, creu, la seva posició? Nosaltres, i evidentment estarem actius molt de temps perquè aquesta és la nostra responsabilitat, nosaltres no creiem ara per ara que es tingui que fer una mesquita a Barcelona i nosaltres ho hem dit, a més, i molt menys a la Monumental, quan es va parlar que l'ús de la Monumental fos mesquita. Nosaltres sí que hem parlat, ho ha dit el propi ministre de l'Interior, que més de 50 mesquites, malgrat se'ls hi puguin dir oratoris... Aquesta proposta de la Monumental realment no era una proposta... Però es va plantejar com a ús, perquè es va trobar un informe de l'Ajuntament de Barcelona i així es va manifestar des del grup municipal que es va estar valorant el fet de la Monumental per possible ús d'una mesquita. Per tant, a l'informe, si es planteja un informe i una anàlisi jurídica és perquè s'estava plantejant el poder ús jurídic i el poder ús urbanístic d'aquesta Monumental com a possible mesquita. Nosaltres, aquests 50 oratoris que puguin ser considerats oratoris o mesquites, així ho ha dit el ministre de l'Interior, que són els que estan a tota Catalunya, nosaltres ara per ara no estem d'acord en que es pugui realitzar una gran mesquita a Barcelona, així ho hem dit i així ens mantenim. Això no li sembla contradictori, perdoneu, en defensar una celebració interreligiosa en el cas del funeral, per exemple, de fa unes setmanes
pels morts a l'accident dels Alps francesos? No, perquè nosaltres creiem que ja hi ha suficients espais ara i ja hi ha els 50 espais en els que es poden desenvolupar i es poden fer, per tant, aquestes pràctiques religioses i en absolut té res a veure. Una cosa és que les famílies de les víctimes vulguin fer aquest funeral i es vulgui fer des del punt de vista interreligiós, tant evangèlic com jueu com musulmà, amb què es facin més mesquites quan nosaltres creiem que hi ha suficients i, a més, moltes que poden tenir un component salafista que després del que hem vist i del que ha succeït i després de les detencions d'un gran nombre de persones que estaven disposats a cometre atemptats, segons ens va dir el propi govern de la Generalitat i segons també se'ns van informar pels cossos i forces de seguretat, doncs crec que no, que s'ha de tenir molta cura amb això i, per tant, la nostra posició és ferma en aquest sentit. Miquel, ens ajudes amb una idea que sintetitzi tot el que hem parlat? Bé, n'hi ha moltes, certament, titulars. Jo potser optaria per un titular que ha sortit molt al principi, que és precisament molt d'actualitat també, que és que jo hauria respectat que es fes precisament això que dèiem ara, un funeral interreligiós, en el cas, diríem, del funeral que hi va haver fa uns dies a la Sagrada Família. Potser aquest seria un titular, diríem, perquè a mi el que em consta és que el govern de Catalunya i el govern d'Espanya en aquest cas havien arribat a un acord per fer un funeral interreligiós. Costa molt que aquests dos governs, diríem, últimament arribin a un acord. És una llàstima que en aquest cas potser no s'hagués dut a terme. Sí, però a més jo per dues raons. No solament pel respecte a les religions, sinó per mi pel més important, pel respecte a les famílies. Perquè crec que després de la gran tragèdia de les persones que van morir, el més important per mi en aquell cas eren les famílies. Quan algú ha perdut un fill, un germà, un pare, un marit, una esposa, crec que el més important és donar el sentit a les persones que de veritat estaven allà despedint els seus éssers benvolguts i, per tant, era la seva paraula, el seu desig i la seva voluntat. I jo vaig demanar aquell mateix dia i tots els dies anteriors que es respectés el seu desig i, com tu ben dius, van ser els dos governs els que van voler-ho i jo hauria volgut que així hagués estat perquè crec que és el que volien les famílies i crec que és el que es mereixien les famílies. Doncs Alicia Sánchez Camacho, Miquel Calsina, gràcies als dos per acompanyar-nos. A vosaltres.